has menjar avui és saludable? Jo de matí em prenc un got de llet i cafè per prendre'm la pastilla que em toca prendre i encamant desayune pa tostadet en oli i un cortadito. I encamant a migdia em menja un plat de bollit, un trosset de carn o un trosset de mero o el que siga. Sí, esta matí he desdejunat un got de llet d'avena i cafè i una tostadeta en oli. Menges fruites i verdures tots els dies? Quina t'agrada més? Sí, tots els dies han de menjar fruites i verdures. La fruita que més m'agrada són les cireres. Tots els dies 5 o 6 peces de fruita i molta verdura. Les verdures m'agraden totes i les fruites m'agraden totes. Creus que menges massa sucre tots els dies? Justament m'heu preguntat a mi que jo tot això no ho menja. Ni galletes, ni menjar processat, ni res. És el que faig jo, me'l preparo jo, per a mi que siga bo. No, no crec que mengi massa sucre. De fet, en casa no tenim sucre. Lo que tenim és mel. Podries explicar-me què és una dieta equilibrada? Una dieta equilibrada és una dieta que, 1, es compra en el mercat municipal. 2, inclou fruites, verdures, carn, peix i algo d'hidratos. Fas alguna activitat física o esport? Quin i quantes vegades a la setmana? Pues vaig a caminar normalment tots els dies, vaig a la piscina i faig pilates. Sí, vaig a caminar tots els matins. Hasta l'arbre aquell gran tronc que hi ha allà a l'entrada del poble. Que és l'arbre dels jubilats. Allí se reunim tots els jubilats. Pues sí, ara mateix vinc de fer deport, que he anat a les 8 del matí i 2 dies de la setmana, 2, 3. Jo jugué a pàdel i intente, si pot ser, un parell de dies, pues, tots els que puc. Quantes hores dorms cada dia? Et pareixen suficients? 2, 7 i 2 hores de siesta. 9 en total. 4 o 5 hores. Dorteu 8 o 9 hores. Sol dormir 7 hores, crec que no són suficients, però faig això sempre. Què fas per relaxar-te o cuidar la teua ment? Caminar és el que millor em va per relajar-me una miqueta i oblidar-me de tot, sí. Hi ha moments que de veres hi ha que desconnectar, hi ha que agarrar aire i si pot ser pues, caminar un poquet i intentar fer ja està. Caminar i llegir. On compres normalment el menjar? Así en el mercat compre lo que necessite i després el restant en supermercats. Pues normalment la carn en el mercat. En embotit, això, les verdures, ja no, però tot la carn sí. Així en el mercat. El mercat, el poble, Penses que és important comprar el comerç local? Per què? Sí, perquè si no es moririen els pobles. El comerç local és el que dona vida a lo que és un poble. Pues recomane la parada del Xeraquero. La recomane perquè és tot fruta de proximitat, fruta que la cosechada ell, el que són boniatos, el que són carabasses, i els fesols d'estiu, les tomàquets, i a banda d'això sempre està en el seu punt de maduració. Què canviaries en els teus hàbits per viure més saludable? Pues jo trobo que personalment tindria que menjar un poquet més. No fas que l'exercici que m'agradaria. Canviaria poc perquè jo estic limitada a menjar el que toca menjar. Ui, pues no beuré tanta cervesa, probablement. Manejar-me més, que crec que no menege prou, i menjar una miqueta més sa. Hauríem d'intentar buscar tots els dies un espai per a cuidar-nos físicament i fer un poc més d'activitat física. Pues menjar més com menjaren les nostres abueles, perquè és el menjar millor que hi ha. Vols donar algun consell per a la gent del poble? Pues bueno, menjar molta fruita i verdura, que és molt sa, molts cigrons també i fruits secs, ja està, i caminar bona cosa. El millor que n'hi ha és caminar. Pues el consell meu és això de tota la vida. És menjar la dieta mediterrània. És el millor que hi ha. O sigui, alternar fruites i verdures i peix i carn. Pues sí que caminar és un hàbit molt bo, molt fàcil, barato i va molt bé per tot, pel cos, per la ment i per tot. Tenia que fer esport, sobretot esport. Pues
estaria bé que intentaren també vindre a comprar al mercat. Que així tenim productes saludables, ja ho he comprovat, i intentem, i sobretot, molts bons consells també per a que tingueu un estil de vida saludable. Pues que vingueu molt a comprar al mercat, perquè quan més vingueu a comprar al mercat, segur que mengeu més saludable.